En esta sèrie de vídeos el que veurem és com podem editar i manipular mapes del Google Maps, el servei de mapes de Google, aplicats a la docència. Moltes voltes es pensa que no és aplicable un servei de mapes a la docència de les assignatures, però després, quan descobriu totes les possibilitats d'incorporació d'informació, d'edició de mapes, i si teniu un poquet de creativitat, veureu que en molts casos és bastant aplicable. Per accedir a Google Maps és tan senzill com des de la barra d'eines fer clic en Maps. Podeu accedir-hi directament en maps.google.com. Recordeu que per accedir al nivell d'edició, no només al de consulta, heu d'estar loguejats amb l'adreça de Gmail. Si ja esteu loguejats perquè esteu usant Google Drive o YouTube o qualsevol cosa, doncs no caldrà que torneu a entrar, ja ho sabeu, que en els serveis de Google, una volta esteu dins, si teniu el navegador obert, la resta de serveis ja no cal loguejar-se. Doncs venim als meus llocs i el que farem és crear un mapa. Així ens apareix la llista de tots els mapes que teniu creats. En aquest cas, estos són els meus. I ara el que farem és crear un mapa. Fem clic així i li donem un títol, una descripció, i si volem que siga públic el mapa, o si volem que sigui, en canvi, que només hi puguen accedir els que tinguen l'adreça o l'enllaç directe. Això ja decidiu. Jo en aquest cas el faré públic. Guardem per el que puga passar i ara farem edició del mapa. Mireu, amb aquesta eina, que és un marcador, el que fem és indicar un punt concret en la zona. Podem donar informació sobre aquest punt, però el que fem és senyalitzar, com si fos una fletxeta. En canvi, així tenim que podem dibuixar línies seguint una ruta de carretera i podem dibuixar una figura per a crear una àrea, que és una eina que ens podrà servir per a, sobretot, la gent que vinga d'història, de geografia, etc., li serà molt útil. Per a moure'ns en el mapa és tan senzill com la rodeta d'enmig del ratolí, doncs cap avant i cap arrere, cap avant focalitza, cap arrere trau un zoom més ampli i després, si voleu girar, doncs moure-vos, desplaçar-vos, cap amunt, cap avall, cap a l'esquerra, cap a la dreta, és esta part, o simplement arrossegant, feu clic amb el botó esquerre, arrossegueu sense soltar i vos podeu moure. Ara el que farem és crear un punt, perquè imagineu que tenim una eixida de camp i volem quedar en l'autobús a Alacant. Doncs el que fem és indicar, per exemple, que estem en Catedràtic Soler, Alacant, i així ens apareix Catedràtic Soler. Molt bé. Imagineu que volem quedar en este cantó d'ací. Doncs és tan senzill com fer clic en afegir un punt, veniu al cantó i feu clic i ho deixem. El títol, doncs en este cas, perquè apareixerà així la informació, doncs fem clic autobús i així podem donar la descripció. Si això és l'edició més simple, després ja podem fer filigranes, no ens agrada este punt, ja podem vindre que siga este perquè ens agrada més, això ja el que vosaltres vegeu, sempre editant des d'ací. Podeu fer clic així i fer una edició de text amb colors, posant hiperenllaç, incorporant imatges, etc. El que vegeu és un editor bàsic però suficient. Fem clic així i ja tenim la informació. Si mireu, veieu que ens apareix en la llista autobús i la descripció. L'autobús ens arreplega a les 8. I si algú vol saber on està situat, perquè ve així i diu, a veure, on ens arreplega l'autobús? Autobús, clic, i li apareix la informació. Es veu? Aquesta és la manera de situar un punt. Ara, imagineu que el que volem fer és la ruta, dissenyar la ruta des d'on anirien fins on. Podem seguir a través de l'opció de carretera des d'ací ens permet baixar, veieu? Va seguint ell sol sense fer res més,
li estic guiant la ruta i fixeu-vos, havia mogut, fixeu-vos que és fins ací, imagineu que és fins ací, fins on arribem. Fixeu-vos que havia mogut, quan arribem al final de la ruta fem doble clic i ahí s'acaba i li donem el títol recorregut viatge. Com sempre podem editar un color diferent, si ens interessa color verd, doncs color verd. Acceptem i ja queda això fix. Si vos fixeu, hem vingut per ací i hem girat. El programa el que sap és que per ací és més curt i que per tant serà el més normal serà esta la via. Sempre podem marcar o obligar el programa a portar una ruta determinada si anem fent clic, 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 clic a poquet, a poquet, a poquet, a poquet, a poquet, així li podem marcar nosaltres una via, una ruta obligatòria. Doncs aquesta és la manera de seguir una ruta creada a partir de carreteres. Però si anem, per exemple, a la muntanya, ja no hi ha carreteres, aleshores caldrà seguir per a fer una ruta el dibuix d'una línia normal. I si partim d'ací, venim per ací, fins que pugem al cim. Doble clic al final i ja podem ruta de muntanya. I la descripció i podem configurar com vulguem. Teniu també la possibilitat de canviar l'opacitat. Fixeu-vos que el color canvia. Si ho faig així, veieu? És un verd més fosc. Sempre és més destacat encara. I podeu ampliar o reduir el gruix de la línia. Això ja són coses... Ja són coses d'edició que no tenen major interès. Per tant, quedaria així la ruta. I esta ruta seria línia 2, no li hem donat nom, però sí que podem vindre així i fem clic ahí, tornem i donem ruta de muntanya. I així tenim els 3 elements que hem incorporat al mapa. Ara els veurem sobre el mapa. Així una ruta, així la parada de l'autobús i així l'altra ruta. Però la manera de localitzar-los en el mapa, la més pràctica és esta. Veieu? Perquè des d'ací ens porta on toca. Moltes voltes, si el mapa està molt allunyat, el que passa és que no veiem on estan dibuixades les rutes. I una volta ja situat, doncs ja ens podem apropar i ara sí que es veu millor quina és la ruta. D'acord? Aquesta és la manera més pràctica de fer-ho. I amb això tenim la base dels viatges, de les rutes. Ara també podem fer una àrea. Si voleu marcar quina és la zona, per exemple, afectada per un sisme, imagineu, un terratrèmol, doncs podeu marcar, va ser tota aquesta zona. I fent clic així tenim una àrea a la qual podem canviar-li el color, ja sabeu l'opacitat també, etc. Podeu canviar una línia exterior d'un color diferent, en aquest cas és negre, és molt primeta i no és molt fosca. I així el mateix, nom de l'àrea, una afectada les dades són fictícies, evidentment. I així podeu ja contar la història durant l'any i continueu contant la informació que necessiteu. I ja queda arreplegat en el nostre mapa els diversos casos d'un punt concret, que és este cas, el recorregut seguint una carretera, una línia marcada per nosaltres arbitràriament i una zona dins del mapa. Aquesta és l'edició bàsica dels mapes.